president de la Cambra, honorables consellers, membres de la Mesa del Parlament de Catalunya, amic expresident Antoni Negre, comitè executiu de la Cambra, senyores, senyors, amigues i amics. Vull agrair en primer lloc a la Cambra de Comerç de Barcelona la seva amable invitació a participar en els actes del seu 125è aniversari. Acostumo a dir que només les coses útils són les que perduren a través del temps. I en aquest cas, 125 anys són una prova evident de longevitat, d'utilitat i de servei al país. 125 anys que no han estat pas senzills, ni per a Catalunya, ni per a Espanya, ni pel món. En aquest segle i quart, Catalunya ha viscut etapes de gran esplendor, però també ha estat víctima de guerres, de dictadures i tota mena de calamitats. Hem sobreviscut com a nació a tots aquests fets adversos i això que en molts altres casos hauria comportat la desaparició de qualsevol país a nosaltres ens ha fet més resistents. Però no hem sobreviscut perquè sí, sinó gràcies a l'esforç, al treball, a la seriositat i als valors que han estat la nostra constant durant tota la nostra història, valors que caracteritzen aquesta casa. El naixement de la Cambra va coincidir amb un país disposat a pràcticament a tot. Encetàvem l'eclosió del modernisme al mateix temps que els països més avançats d'Europa i del món també s'imposaven moviments semblants. La Catalunya de l'últim quart del segle XIX era un país connectat al progrés i a la modernitat, que creia en el valor del treball, en la força de la indústria i en el progrés social i la solidaritat, i que se sentia en plenitud de forces per defensar els seus interessos econòmics i reivindicar els seus drets nacionals. Podria semblar que parléssim d'un país reinventat i que aquesta Catalunya de finals del segle XIX no fos altra cosa que una simple construcció segons ens agradaria hagués estat. No és així. Aquella Catalunya era l'evidència del país amb empenta que som i que hem estat i que de ben segur continuarem sent durant molt i molt de temps i de la qual la Cambra actual n'és també un exemple. Era la Catalunya que 125 anys enrere, quan la Cambra obria per primera vegada les seves portes en la configuració d'avui, aspirava a tot. Els nostres carrers són plens de les obres que es feien llavors i que demostraven una ambició europea i universal. És l'època en què la societat catalana sabia mobilitzar-se per defensar els seus interessos, entesos llavors, com feia referència el president, sota la forma del proteccionisme, en què es presentava la monarquia al Memorial de Greuges, en què a Manresa s'establien les bases d'una Constitució per a Catalunya, una societat capaç de fer el tancament de caixes, d'impulsar candidatures conjuntes en defensa dels interessos del país, una societat, en definitiva, capaç d'organitzar l'exposició universal del 88, un projecte en què va confluir el talent polític de l'alcalde Rius i Taulet, la intel·ligència de Duran i Bas, la creativitat de l'arquitecte Elies Rogent o en què la mateixa junta de l'exposició hi havia el mateix mossèn Cinto. Un projecte, però, que va poder ser impulsat financerament per una de les grans personalitats de la Catalunya del segle XIX, Manel Girona. Si avui la Cambra celebra el primer segle i quart és també gràcies a Manel Girona, que va ser el primer president d'aquesta institució. Una persona que, com és sabut, va ser impulsor de nombrosos projectes de país. Va ser el fundador del primer banc privat espanyol, el Banc de Barcelona. Anys després va fundar el Banc Hispano-Colonial. Va ser el constructor del Canal d'Urgell i un dels cofundadors principals de la Companyia de Tabac de Filipines. El patrici Manel Girona va ser també la persona que va pagar la façana de la catedral. Sense ell, doncs, Barcelona i Catalunya serien com ara les coneixem. I tot això passava en una època en què, si fa no fa, els problemes eren els mateixos d'ara. Sobta veure alguns exemplars de diaris d'aquella època o revisar alguns llibres d'història, per posar algun exemple. I com ens recordava Francesc Cabana, Francesc Graell, l'any 1902, es queixava que Barcelona pagava molt més que la capital del regne i que la província de Barcelona pagava tant com Andalusia, molt més que Castella la Vella, Aragó i el País Valencià tots junts, i més que tota la regió de Castella la Nova, amb Madrid inclòs. O com si hagués ja pogut albirar els problemes de l'AVE o les autovies, el mateix Graell es queixava amargament del que havien costat les obres del canal de l'Ozoia. Em perdonaran si transcric tot un paràgraf extret de l'obra de Graell, La qüestió catalana, quan afirmava el següent. El sacrificio mayor que se impuso a la nación fue el hacer este canal. Las obras del canal de Lozoya han costado o costarán en breve a la nación unos 100 millones de pesetas, o sea, bastante más que todas las obras públicas juntas de Cataluña en todo el siglo pasado y excusado decir que en los anteriores.
Mientras en Barcelona, que tiene mayor vecindario y sin comparación mayor número de industrias que Madrid, disponemos de 80 litros de agua por día de habitante, en la Corte dispone de 260 litros utilizados y 432 utilizables. Yo no sé si a vostès els sona de res això, però crec que fa pensar en les voltes cícliques que dona la vida. No es tracta de queixar-nos del tracte injust que ens otorga l'Estat, però les reflexions de Graell semblen encara vigents. I el canal de l'Ozoia en el segle XX i XXI es podria anomenar la xarxa d'Aves des del quilòmetre zero o una xarxa aeroportuària pensada en clau de quilòmetre zero o una xarxa d'autovies que també segueix, curiosament, el sistema radial. I tot això sense parlar de la incomprensible resistència al corredor mediterrani. Amb tot això el que vull dir és que, fins i tot, davant les mateixes dificultats que ara, fins i tot sense cap tipus d'autogovern, sense institucions pròpies, el país va saber anar endavant. Va saber fer una revolució industrial, gairebé al mateix temps que es feia d'altres dels països capdavanters d'Europa. Avui, aquí, treballem, estalviem i invertim. I ho fem i ho fèiem dedicant-nos a la indústria i al comerç. Aquí, llavors i ara, ens preocupa la innovació i la feina ben feta, una societat que crea en l'economia productiva i que s'esforçava i s'esforça per mirar cap a Europa. Una societat que també era ben vista i amb molt d'interès des de l'Europa i el món. Per posar alguns exemples, ara que parlem de l'aniversari de la Cambra, hauríem de recordar també que la Cambra de Comerç francesa es va instal·lar a Barcelona el 1883, la de Gran Bretanya el 1909, i era la segona cambra que obrien a l'estranger després de la de París, i només, alguns anys més tard, obrien una petita oficina a Madrid depenent de la de Barcelona. Les cambres dels Estats Units i d'Alemanya obrien aquí el 1917 i la de Bèlgica el 1922, exemples també d'aquesta Catalunya que ha mirat, mirava i mira el món. Això demostra, per tant, que Catalunya i Barcelona eren i són una zona d'altíssim interès, també en correspondència, pels països més avançats. Avui dia l'obertura al món resulta més essencial que mai per a la nostra economia. La superació de la crisi actual ha de passar necessàriament per l'augment de la competitivitat i de les exportacions. Anys enrere, en la crisi dels anys 90, l'economia va mostrar els seus primers indicis de recuperació de la mà d'un augment d'exportacions catalanes. El sentit comú ens indica que si les nostres empreses són competitives, també ho serà el conjunt de l'economia catalana. I, òbviament, serem capaços d'obrir nous mercats i augmentar les nostres vendes a l'exterior. I fins i tot, en els darrers mesos, hem tingut algunes dades positives. Les nostres exportacions estan creixents comparades en el 2010 a un ritme del 17%, segons ens informa aquesta mateixa cambra setmanes enrere, amb un gran dinamisme de les exportacions fora de la zona euro, amb taxes de creixement de l'ordre del 30% cap al Canadà o envers els Estats Units. I entre els productes que lideren aquest creixement exportador hi trobem els productes químics, els béns d'equip i el sector automobilístic. Evidentment que es tracta de dades conjunturals, però el primer requisit per a poder afirmar que anem pel bon camí és començar a donar les primeres passes en la direcció correcta i encertada. Per això, en aquest 125è aniversari, la societat catalana té més necessitat que mai dels serveis i de tota l'activitat que desplega la Cambra de Comerç de Barcelona i les altres cambres de Catalunya. Obrir nous mercats i exportar és un requisit indispensable per poder anar endavant com a país i alhora la competitivitat és essencial per atraure inversions estrangeres. Són dues cares de la mateixa moneda, però el seu nexe comú no és altre que la capacitat de produir millor a uns costos menors i amb una qualitat encara major. Els que fa anys que coneixem aquesta casa sabem prou bé la importància que la Cambra dona a l'activitat exterior. Em puc donar fe com a president de la Comissió d'Exteriors o quan era responsable de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Només cal agafar les seves memòries per veure el paper importantíssim que tenen les activitats d'obertura de mercats, d'atracció d'inversions, de formació dels emprenedors, de contactes amb empreses catalanes i estrangeres. Entre els eixos més destacats, sempre figura la voluntat d'internacionalització de les empreses i la promoció de les inversions estrangeres a Catalunya. N'hi ha prou en navegar per la pàgina web d'aquesta casa per veure l'espai que s'hi dedica al coneixement dels mercats exteriors, a la promoció de l'exportació, especialment en els seus moments inicials, a l'assessorament de les empreses en els seus processos d'internacionalització tant a nivell comunitari com més enllà de la Unió Europea
i, en definitiva, a l'establiment, promoció i consolidació de les xarxes de negoci a l'exterior.